Al segle XIX va viure a França un dels homes més genials i abominables d'una època en què no escassejaven els homes abominables i genials. S'anomenava Jean-Baptiste de Grenouille i si el seu nom ha estat oblidat és perquè el seu geni i la seva única ambició es limitaven a un terreny que no deixa petjades en la història, el món efímer de les olors. Hi ha pel·lícules que aconsegueixen que tornem a sentir el que vam sentir, el que vam fluir i el que vam patir llegint una història, una novel·la. Jo crec que en aquest cas s'ha aconseguit, perquè aquesta pel·lícula que presentem aquesta nit a Barcelona és estupenda, creieu-me, estupenda. S'ha fet amb molt de carinyo, s'ha fet amb molta sensibilitat, que és que jo fins i tot sentia olors veient aquesta pel·lícula. Aquest projecte em va caure un dia de sobte. La companyia em va cridar perquè volien que em fos el director. De fet, el productor em va trucar ja fa uns 4 o 5 anys, però probablement, com molts de vosaltres, ja fa 20 anys que està la novel·la de Patrick Süskind, El perfum. Quan la vaig llegir no era encara un cineasta i 15 anys després, quan ja era director, m'ho van oferir i ja així ha estat.